Començam amb imatges d'avui de matí des del Llevant de Menorca i avui un dia ben diferent al que varen tenir ahir dissabte amb un ambient destapat. Doncs bé, avui res a veure. Aquesta pols en suspensió que ahir anunciàvem doncs ens ha deixat un ambient ben enterbolit arreu de les illes i amb aquesta situació marítima alterada perquè el vent ha entrat de xaloc i ens està deixant un onatge que arriba als 4 metres i mig a la boia de Mó. Aquestes properes hores encara podria bufar amb certa intensitat, però sembla que té les hores comptades a partir de demà perdrà una miqueta de pistonada. Bon dia, avui tancam la setmana i ho fem amb aquest ambient tèrbol, amb aquesta presència d'aquesta pols en suspensió i a l'espera d'algunes precipitacions que podrien arribar a partir d'avui vespre, pensant que serien poqueta cosa, però en cas de fer-ho vendrien acompanyades en cas amb aquesta terra roja, per tant, precipitacions de fangles que es podrien tenir aquestes properes hores. L'altre protagonista del temps també han estat les temperatures, sobretot les mínimes d'avui vespre, perquè han pujat de l'ordre de 6 a 8 graus pràcticament a tot l'arxipèlag, però destaca en aquest cas la cara nord de la Serra de Tramuntana. Avui no ha baixat dels 18 graus la temperatura cap al port de Sóller, també ha fregat els 16 a Banyalbufar, 16 a Andratx, amb aquest vent de component sud de sud-est que provoca el que se'n diu un efecte afluent. Aquest vent que davalla, en aquest cas, de la serra ho fa més sec i també amb major temperatura i les temperatures, com veus, han estat bastant elevades, però també han estat a la resta de l'arxipèlag. Ahir, sobretot al sector de Campos, de Palma, quedaven fregant els 3 graus, avui ni molt manco. També a les Pitiuses han pujat de forma destacable, ahir en tenien 7 a Sant Joan de Labritja, avui en teníem 13, o també aquests 14 cap a Formentera a Sant Francesc. Atenció, perquè les mínimes d'avui vespre tornaran a ser suaus, però per demà de matí sí que sembla que davallaran a les temperatures. Si ara tenim entorn a 20-22 graus, demà no podríem pujar del 16-17 puntualment de 8 graus. Ara bé, hem de continuar, com sempre, amb aquesta previsió i veure què ens espera per aquestes properes hores. Anem a fer una ullada a les imatges que ens heu enviat i començam amb una d'ahir, amb aquest cel ben blau que teníem i totalment destapat. I avui, a la sortida del sol, res a veure tota aquesta calitja, aquesta pols en suspensió que pujava des del nord d'Àfrica, impulsats per aquest vent de component de sud, també des de l'ermita de Valldemossa. Finalment, a Ferreries també s'ha acabat per tapar perquè ve acompanyada d'aquests núvols mitjans i alts que han començat cap al sector de les Pitiuses, però que han avançat a la resta de l'arxipèlag. També anunciem aquest vent en cots moderats. Han superat ja els 85 km/h de la Serra de Fàbia i això es tradueix amb una situació marítima alterada a bandes del Llevant de cada una de les illes. De fet, amb avís groc a Mallorca, a la banda del Llevant i també a Menorca, per ones que poden superar els 3 metres. Per tant, un temporal que sembla que fins demà, a primera hora, encara podria quedar arreu de les illes. I tornem ara per veure com ha evolucionat la jornada a través d'aquestes imatges del canal Meteosat, perquè hi podem veure en aquest cas aquesta línia de front que travessa la península i que separa dues masses d'aire ben diferenciades, una més verda, veiem en aquest cas cap a l'entorn de la Mediterrània, acompanyada d'aquest aire més càlid, i al darrere una massa d'aire més vermellonca, més morada, que ens indica aquestes temperatures més baixes. Per tant, per demà esperant que davallin les temperatures en el moment en què hagi passat aquest front que ens està aportant tota aquesta sèrie de núvols a l'entorn de les illes i també que impulsa aquesta pols en suspensió des del nord d'Àfrica i que finalment acabarà per tapar el cel i veurem si deixa algunes brusquines a partir d'avui a vespre. I anem a veure què ens espera per aquestes properes hores a través del mapa isobàric, perquè com comentàvem no farà net. De fet, tenim una baixa en superfície acompanyada també d'aire fred a les capes altes de l'atmosfera, el que fa que tinguem un temps una miqueta inestable i avui vespre de matinada podrien tenir alguns ruixats. També no les descartam amb vistes demà de matí, però les Pitiuses també després pensant que sortirà el sol, i a partir de dimarts sembla que tornaria l'anticicló, no acabaria de fer net, aquesta baixa es desplaçaria una miqueta cap al sud, cap al sector d'Algèria, però encara podrien tenir una miqueta de temps inestable, això sí, el vent sembla que en calmaria i les temperatures serien més pròpies per aquesta època de l'any. Com dèiem, el vent encara serà protagonista aquestes properes hores, i això precisament ho podem veure a través del model, en aquest cas d'alta resolució, aquest vent de component sud-est de xaloc que podria bufar amb intensitat al sector central de la Serra Tramuntana. De fet, recordant que tenim avís groc també de l'Agència Estatal de Meteorologia per cops de vent que podrien superar els 70-80 km/h, també a la banda del Llevant de Menorca amb menor intensitat a les Pitiuses, però pensant que avui vespre podria perdre ja una miqueta de pistonada, a més giraria a component sud, amb vent de migjorn, també de llebeig, en qualque cop moderat, molt més de més tranquil·litat cap al sector de Menorca, però en qualque rodal moderat cap a les Pitiuses, i pensant que ja en vistes a demà migdia pràcticament seria història qualque cop que podria arribar als 40 km/h, però res a veure
veure la situació d'aquestes darreres hores. I anem a veure què ens espera per demà, perquè tindrem aquest ambient inestable, però per avui a la baixa el que anunciem precisament és la presència d'aquests núvols que acabaran per tapar el cel a tot arreu amb aquest vent que comentàvem de certa intensitat, situació marítima alterada, sobretot a la banda del Llevant, i presència d'aquesta calitja, d'aquesta pols en suspensió, molt mala visibilitat, també aquesta qualitat de l'aire que és pèssima, podríem dir, i que per demà sembla que no ens acabarà d'abandonar. A primeres hores del dematí no descartant qualque brusquina al sector de les Pitiures, però pensant que al llarg del dematí s'acabarà destapant en aquest indret, però tot així han simbolitzat la presència d'aquests intervals de núvols i màximes més frenades, com veus aquests 16 a 17 graus amb mínimes bastant suaus, semblants a les de 8 i vent que girarà en aquest cas cap a llebeig. A Mallorca, situació semblant, no descartam alguns ruixats, principalment al capvespre, i veurem si en vistes a dimarts també de matinades produeix qualque ruixat una miqueta més moderat. Seran precipitacions ocasionals i no descartam, de fet, que surtin bastantes clarianes també al llarg de la jornada. Temperatures frenades, les màximes entorn als 16-17 graus, vent encara una miqueta moderat, sobretot durant les primeres hores, i situació marítima alterada. A Menorca també pensant que demà serà un dia gris, encara en pols en suspensió, i aquestes precipitacions puntuals que puguin anar caigant serien acompanyades precisament d'aquesta pols, per tant, de terra roja. Demà serà un dia de pluja, de fang, en cas de que precipiti. I anem a veure la Mediterrània Occidental, perquè vendrà marcada encara per aquest vent una miqueta de component de sud, de força 3-5, 4-5, encara rodols de forta maró. Les zones podrien superar encara els 2 metres d'altura, sobretot durant la primera meitat de la jornada. I pel que fa a l'abans, doncs bé, dimarts, sobretot el dematí, encara no acabaria de fer net, no descartant qualque ruixat puntual i feble. A partir del capvespre, més estones de sol, les màximes sembla que pujaran una miqueta, per tant, termòmetres una miqueta per damunt de la mitja climàtica, i sembla que a partir de dimecres intervals de núvols no faran del tot, però moltes més clarianes i sense precipitacions. Per tant, sembla que venen hores encara marcades per aquesta pols, per ambient carregat i amb possibilitat de qualque ruixat a partir d'avui vespre. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon capvespre.